Pues lo esperé ahí al lado del bar Fanta y cuando pasó, ¡pam! Le pegué dos solo, ¿vale? Hombre! Hombre! Què tal? Sí, avui ha tornat l'Ariana i la veritat és que estic una mica més tranquil, perquè demà ve un representant de Medi Ambient a qui volem proposar una acció conjunta amb l'Ajuntament i ens hem de reunir per parlar-ne. Jo aquests dies he preparat unes quantes idees que em sembla que estan molt bé. Mira, Ariana, de fet aquesta és l'última. Què, no te n'agrada cap? Mira, i la d'encadenar-nos, la d'encadenar... No, Agustí, sempre vols encadenar. No és que jo em vulgui encadenar sempre, però trobo que és una bona manera, és una bona proposta perquè la gent... Podríamos disfrazar de mono a l'Agustí. Mira, Rubén, a veure, n'hem parlat diverses vegades. Aquest tipus de bromes no, perquè... No és mala idea. Què vol dir que no és mala idea? El Rubén diu tonteries, Ariadna, i em sembla que si li seguim i si tu li segueixes la corrent... Pensa-ho. A vegades aquest noi em sorprèn, de veritat. Vull dir que tu quan el veus així per respecte físic podries dir que és molt curtet. O no curtet, però... Sí, però no per culpa seva, no? Per la classe social d'on ve. Però, en canvi, això et demostra que les bones idees tant poden venir de barris de gent més refinada com de barris de merda, amb gent cutre. No sé cómo se me ha ocurrido. Ha sido ver la foto del mono ahí y ¡pam! He visto al Agustí disfrazado. Ahí está. Es que, no sé. A mí a veces me vienen las cosas así. De repente, estoy así tranquilo. ¡Pam! Y digo, ¡hola! Me sorprendo a mí mismo de mi creación. Ok, decidit. L'Agustí es disfressarà de mono i tu, Rubén, fas del seu cuidador. De cuidado. I per què no s'hi disfressa ell, de mono? Valia de ficar pegues, Agustí. És una idea fantàstica perquè la gent de Barcelona es conscienciï de com ha de tractar els primats. Però quin sentit té que la gent de Barcelona es conscienciï de tenir cura dels primats si ningú no en té de monos? No m'ho puc creure. Estàs gelós? Un poquito sí, Agustí. No estoy un poquito, no estoy nada celoso, nada. Sí. Nada. Segur? Cero de celos, cero. Com la idea ha sigut del Rubén, tu ja no t'hi vols involucrar. Mira, ho trobo patètic, Agustí. Sí, yo también. No, el patètic és que vosaltres em proposeu això. Això sí que a mi em sembla patètic. El pitjor de tot ara és que al Rubén li han posat els fums. I es pensa que perquè va tenir la idea aquesta del mono ja és una espècie de geni o alguna cosa així, saps? I es passa el dia sense fotre res. Ell diu que està creant. Saps així? Creant. Buenos días, Jaume. ¿Qué tal? ¿Te cojo la chaqueta? Bebé, sí. ¿Sí? Dime, gracias. Pues sí que estoy un poco nervioso, porque como soy el creador de la idea, pues la Ariadna quiere que esté ahí con ella en la presentación, ahí piqui piqui, que la ayude. Y yo sé que tengo buenas ideas, porque lo sé. Lo que pasa es que yo nunca he estado en una reunión de estas. Bueno, ni de estas ni de ninguna clase, ¿no? Pero la Ariadna me ha remarcado que esto es importante porque Green Power no tiene pasta. Entonces hay que sacarle la pasta al palomo este como sea. Ariadna, però com li pots donar la responsabilitat de la reunió a aquest individu? Ho farà molt bé. Però tu saps que estem jugant amb això? Com pots confiar en un tio que està complint 6 mesos de servei social? Doncs perquè és positiu i no ho veu sempre tot negre com tu. El que hem de transmetre és energia positiva i entusiasme, i això és el que té el Rubén. I tu serà millor que no diguis gaire res, que no ho engegaré tota la merda amb el teu pessimisme. Y entonces le doy de comer, le doy un plátano, unos cacahueses, unos pistachitos, algo, y entonces también le acaricio, le hago cosas y tal. Y entonces así la gente aprende pues cómo tiene que cuidar a los monos. És una acció pedagògica per conscienciar la gent. Sí, a veure, ja ho he entès. Què més? Com? Què més? Teniu alguna proposta més? No te ha molado. Com? O sea, lo dices y ya está, ¿sabes? No te ha molado, ¿no? Home, doncs no. Muy bien. ¿Y por qué no te ha molado? La trobo una idea força estúpida. Forzas. O sea, me estás llamando estúpido. O sea, Ariadna, me está llamando estúpido a la cara. No, Rubén, està dient, el que ella està dient és potser la idea no és
exactament el que ell havia imaginat. Ya, claro. No me has llamado estúpido, ¿no? ¿Tú? No me has llamado estúpido, ¿verdad? No, ni un poquito me has llamado estúpido, ¿no? ¿Verdad que no? Doncs sí, al final han acceptat el projecte, a l'últim moment, no sé ben bé per què, i molt contents. Jo suposo que si tens una bona idea i la defenses amb energia positiva, amb entusiasme, ningú et pot dir que no. ¿Es una idea cojonuda o no lo es? ¿Es cojonuda o no lo es?